Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgo. Una furgo que continua apostant per donar veu a les dones en aquesta setmana del 8M i avui ho fem des de l'espectacle, des de les artistes que tinc aquí al costat, dues ballarines top. Per una banda la Júlia Miralles i per altra banda la Raquel Méndez, que són les creadores, ballarines, coreògrafes, artistes de tot de la imperfecta dansa i que aquest dissabte, dia 9, presenten aquí a la Sala Trono, que en som al pati ara mateix, un nou espectacle de nova creació que es diu El Corralet, que precisament també té relació, no, amb les dones d'ara i d'abans. No sé quina de les dues me pot explicar exactament en què consisteix aquest espectacle. Bueno, El Corralet és un espectacle on treus el cap de casa teva cap a fora i quina dona te pots trobar a qualsevol casa del pati de llums, que és el corralet, el cel obert, com vulgueu dir. I entres a les cases de les dones i qualsevol dona que te trobis, això és el corralet, som nosaltres el dissabte. Un corralet que està, em sembla que sereu quatre ballarines, no? Quatre solos i intenteu representar, doncs, diferents dones fent diferents coses. Sí, hem aprofitat l'espai de la imperfecta per fer alguna cosa conjunt, tot i cadascuna tindrà el seu espai per poder crear les seves pròpies coses. És a dir, som quatre dones, som quatre personatges diferents amb el seu propi món, però dins de la mateixa, bueno, de la imperfecta que ens abraça. Llavors podreu veure quatre històries, quatre mons imaginaris totalment diferents i bueno, seran com petites creacions que podreu anar veient per tota la Sala Trono, us anirem conduint i seran petites històries, així que obriu la ment i estigueu atentes perquè pot ser qualsevol cosa. Com ve aquesta idea de que sigui itinerant l'espectacle, no? Bueno, no, quan tu vas a casa d'algú, és la teva casa, és l'altra casa, o sigui, cada casa està en un lloc diferent. Llavors la idea va ser aquesta, va ser que cadascú explica el seu món. Bueno, una mica podem dir els mons, hi ha dones ideals dels anys 50, cantants d'òpera, una mare actual, una dona rural. Llavors, clar, tot això no pot succeir al mateix espai. No sé si d'alguna manera heu intentat donar veu, no? Ara que dèieu la dona rural, no? És un col·lectiu de dones que moltes vegades està invisibilitzat perquè quan pensem en la vida rural pensem en homes. O en tot cas, quina inspiració, no? O en què ens heu inspirat cadascuna per crear el vostre solo? Jo vaig tindre molt clar, va ser la meva àvia de l'aldea, del Baix Ebre, i arrel d'això pues, vaig començar a investigar. Jo sempre dic que quan les coses surten de l'ànima surt molt més ràpid que si tens una inspiració perquè et ve de gust treballar sobre les columnes. Llavors, fa anys que tinc això en ment, he anat pensant, tenia idees clares i ara per fi he tingut l'espai per poder donar-ho a la llum. Així que estic molt contenta, és un espectacle pues, això, que m'he inspirat, no vull responsabilitzar-me en explicar res ni detallar cap tipus de context històric, però per mi ha sigut un viatge intern molt bonic arrel de la vida rural, de la postguerra i de les dones i de la senzillesa. I en el teu cas, Raquel? Jo vaig ser mare fa 2 anys i qui té un nen de 2 anys sap que el títol és molt clar i és la mami que té parió, perquè bueno, les dones estem pressionades socialment des de l'àmbit de ser mare, des de l'àmbit professional, llavors era una mica donar veu a totes aquestes veus que estan dintre d'una mateixa mare, no? La mare és mare, és treballadora, és amiga, és filla, és cuidadora, és cuinera, has de ser tot. I llavors una mica bueno, faig aquesta paròdia de mare pulpo, no? Sí. Heu creat aquest espectacle, no?, amb la consciència de dir anem a fer una cosa que sigui reivindicativa i anem a reivindicar-nos com a dones artistes, com a dones ballarines. Jo crec que com a dona al final la inspiració surt de manera involuntària. Nosaltres hem coincidit que les quatre integrants de la companyia teníem aquesta necessitat d'investigar des d'aquest món femení i algunes des de la reivindicació, algunes des del parlar sobre la seva pròpia història, algunes des d'investigar d'algunes possibles coses que podrien passar, així que ha sigut una mica a nivell quasi involuntari. Ha sortit molt lligat i estem molt contentes que hagi sorgit així, perquè hem acabat coordinades sense quasi saber-ho, així que és molt xuli. Aquest espectacle que serà aquí a la Sala Trono el dia 9, en diferents passis, tant al matí com a la tarda.
Però si a banda hi ha algú que li interessi, no?, aprendre a moure's, aprendre a ballar, també teniu organitzat un workshop. Com funcionarà això? Doncs el dia 9 estarem ballant juntes, nosaltres quatre, i el dia 10 estarem ballant juntes amb totes les dones imperfectes que s'hi vulguin sumar. Farem un workshop aquí a la Sala Trono, a l'escenari de la Sala Trono, i res, farem sororitat, no, Júlia? Farem... com ho explicaries tu? És important saber que no hi ha nivells, no hi ha edats, no hi ha absolutament res. Volem que vinguin totes les dones que vulguin o totes les persones que sentin dona també. I res, serà algo xulíssim perquè no volem ensenyar dansa, simplement volem un espai per gaudir entre totes i disfrutar del nostre cos, que al final a vegades no ho tenim tan present i per fi hem trobat un espai on podem gaudir-lo. Doncs ja ho sabeu, aquest espectacle, el Corralet, aquest workshop posterior, no? Que guai aquesta idea, no?, de gaudir del nostre cos, que a vegades, no sé si vosaltres com a ballarines també sentiu que teniu aquesta pressió social que al final vivim totes. És una pressió constant i sobretot això, conforme vas creixent o van succeint canvis, bueno, sembla que tothom sempre ha de tenir 20 anys perfectes. Per això va sorgir una mica la imperfecta, aquesta reivindicació de que els ballarins no són un cos, és un cos amb altres coses, és un cos com siguis, és un cos com el vulguis moure, o sigui, no hi ha premisses amb això. Per això els workshops que sempre fem són multinivell, multiedat, que és el que més ens agrada, i compartir i moure's, ja està. Doncs ja sabeu, si us voleu reivindicar com a dones imperfectes, que em sembla que som totes, ja teniu claríssim que podeu venir aquest diumenge dia 10 aquí a la Sala Trono a gaudir d'aquest workshop tant amb la Raquel Méndez com amb la Júlia Miralles, però abans també podeu venir a veure-les actuar en aquest espectacle itinerant, que jo no tinc cap dubte que serà xulíssim. Moltíssimes gràcies a les dues, molta merda, i pel que fa a nosaltres ens veurem ben aviat a la propera Furgó. Adeu!